Quan em durarà una casa de fusta? Una altra de les preguntes habituals a fer-se. Doncs bé, us he de dir dues coses. La primera és un clàssic de les respostes. Depèn. I la segona és una bona notícia. Estigueu tranquils que si en feu un mínim manteniment tindreu casa de fusta per molts anys. Que quan dura una casa de fusta? Si us digués 1.000 anys, per exemple, què em diríeu? Doncs mireu aquesta foto. D'acord, no és una casa com les que fa Fustec, de moment. Però aquest temple japonès, fet tot ell de fusta, té més de 1.300 anys. I no és l'únic exemple. La famosa església d'Urnes, a Noruega, fa més de 900 anys que s'aguanta. O aquesta pagoda xinesa, també de fusta, que ja s'acosta als 1.000 anys. O aquest altre temple japonès, fet de fusta al segle VIII i que fins i tot l'han muntat i desmuntat 2 vegades. Així doncs, ja veieu que la construcció en fusta pot durar una eternitat. I la vostra casa de fusta, si la cuideu bé, també durarà molts anys. Home, no us podem dir quants, però sí que us podem parlar de quins són els factors que afecten la seva durabilitat. Són aquests. La qualitat de la fusta és essencial, com la que fa servir Fustec, per exemple, que a més està ben tractada i protegida contra la humitat i les plagues. Això ja és una base per a una vida útil molt més alta. Les tècniques modernes de construcció i la precisió del mecanitzat també influeixen en la durada d'una construcció en fusta. L'ús de fustes laminades i tractades també pot augmentar-ne la longevitat. El clima també és important. La humitat pot ser un enemic de la fusta. Per això, les cases de fusta situades en climes secs, com el nostre, tendeixen a durar encara més que aquelles en climes humits, on la fusta està més exposada a l'aigua. Com amb qualsevol sistema constructiu, un bon manteniment és clau per prolongar la vida d'una casa de fusta. Això inclou tenir nets els conductes d'evacuació de pluvials, la reparació de danys menors abans que es converteixin en problemes majors i l'aplicació regular de protectors de fusta si volem un aspecte estètic llampant com el del primer dia. El disseny constructiu també és molt important. Cal un bon disseny que asseguri qüestions rellevants per la durabilitat de la casa. Per exemple, l'evacuació correcta de l'aigua de pluja. Però compte, perquè una mala execució ho pot espatllar tot, sobretot si no es compleix fil per randa el bon disseny que s'hagi fet. Així que sempre és bona idea confiar en experts com els de Fustec, que poden oferir les dues coses, un bon disseny i una bona execució. Tot en un. Així doncs, ja ho veieu, si tenim una casa de fusta ben dissenyada, ben construïda, amb bons materials i li fem un bon manteniment, tindrem casa per 50 anys. O 100. O 1.000.